Per tant, si us sembla, doncs aniríem per començar aquest ple ordinari, el 128 de juliol, concretament doncs, a les 7 i 5. I recordeu doncs, que durant el transcurs de la sessió doncs, el farem telemàtic, de tenir doncs, la càmera encesa i a l'hora de les votacions seran els portaveus, a no ser que algú demani la paraula concretament per fer alguna intervenció concret. Per tant, donat que el fem en telemàtic, primer hem de fer doncs, aquest punt número 0, que és l'apreciació de la concurrència de la situació extraordinària que motiva la sessió telemàtica de conformitat amb l'article 46.3 de les lleis de règim local, que bàsicament s'ha doncs, convocat doncs, aquest ple extraordinari en caràcter ordinari a celebrar per mitjans telemàtics atenent les actuals circumstàncies i evolució de la Covid-19, que fan recomanable aquest caràcter i acreditant-se la disposició de mitjans necessaris que la garanteixen, la qual cosa es posa a consideració dels membres del ple a fi que puguin apreciar la situació extraordinària que motiva aquesta convocatòria telemàtica d'acord amb el que estableix l'article 46.3 de la llei 7/1985 del 2 d'abril, regulador de les bases de règim local, modificat per la disposició final segona, disculpeu que ha desconnectat, no? Addicional segona del Reial Decret de 3 de març per a la celebració de sessions dels òrgans col·legiats per via telemàtica. Per tant, si tothom hi està d'acord, doncs procediríem a celebrar el ple en aquest format telemàtic encara donada la situació de la Covid-19. Sí? Doncs començaríem doncs, aquest ple pròpiament dit amb el punt número 1, que seria lectura i aprovació de l'acte anterior, que si no hi hagués consideracions a fer, doncs les donaríem per aprovades per part dels grups. Entenc que hi estaríem d'acord. D'acord. Doncs quedaria aprovada l'acte anterior. Passaríem al punt número 2, que seria informació de la presidència. Com bé sabeu, doncs, bé, sempre fem un petit repàs de Covid. En aquest sentit, doncs, ja estem en aquesta cinquena onada, les dades comencen a ser una mica més optimistes, però sí que és important, sobretot amb tot aquest tema d'activitats d'estiu, hi ha hagut molt de rebombori referent a aquest tema, i per tant, doncs, sí que demanar a la població que quan es realitzin doncs, aquestes activitats d'estiu, ja siguin concerts a l'aire lliure i de més, doncs, sobretot extremar les mesures de seguretat i, per tant, doncs, de tot arreu on puguem anar amb mascareta i guardar aquestes distàncies, doncs fer-ho per tal de mirar de protegir-nos, ja que aquest estiu, malauradament, doncs, hem tingut una onada de casos molt, molt important. En aquesta ocasió els hi afegeixo dos punts en les informacions de presidència. Una, doncs, que ja hem obert les coves de Serinyà i que, per tant, doncs, aquest estiu són visitables. Només la part exterior, també una mica arrel de la remodelació que s'està fent a l'interior i també del tema de Covid per tal de fer-ho doncs, el màxim segur possible. I després, com sabeu, doncs, en l'últim ple ja vam fer l'aprovació del tema de residus. Per tant, ja estem en contractació en el procés de que les empreses presentin contractació per residus, informar-vos que ja hi ha hagut varis interessos tant per al plec de Banyoles com per al plec de la comarca i també, doncs, això, que per tant això continua i que llavors també, doncs, durant aquestes setmanes hi ha hagut una avaria amb una de les grues i per tant això ha fet que el servei no sigui tan bo perquè realment, doncs, falta una maquinària, estem en procés de reparar-ho, ja ho arreglem doncs, amb el Consell mateix i, per tant, espereu que en els pròxims dies, el més aviat possible, doncs, tornem a tenir dues grues per tal de poder fer doncs, la recollida tal com toca. D'acord? En qualsevol cas, recordar doncs, que a mitjans d'agost doncs, ja podem començar a obrir les primeres ofertes de les empreses i, per tant, doncs, que hi ha tot aquest procés d'aquesta nova licitació, doncs, tornant de vacances, ja començarà. I, per tant, sí que em semblava prou rellevant com per explicar-vos-ho. Llavors, passaríem a donar compte dels decrets de presidència. No sé si per part dels grups hi hauria algun decret de presidència que es volgués informació concreta. No? Passaríem, doncs, a donar compte dels decrets de gerència. No sé si en aquest punt hi hauria algun decret en especial que es volgués compte. Sí, per part nostra volíem fer esmena dos decrets de gerència, el 675 i el 729.
El 729, que per facilitar les responsables de la ràpida gestió d'una emergència habitacional i del pagament d'una habitació per una família que va ser desnonada recentment a la ciutat de Banyoles. I pel que fa al decret de gerència 675, que es parla del lloguer d'un camió elevador per fer determinades tasques de jardineria, ens preguntàvem si no s'havia plantejat el Consell d'adquirir aquest element per no haver de fer aquest lloguer, sinó de poder-ne disposar i evitar aquest cost. Només en aquests dos. Doncs ara passo un moment la paraula gerent, ja que són decrets de gerència. Ja. El camió de jardineria que comentes que s'ha hagut de llogar perquè va fallar, en aquest moment hi ha un procés de licitació per comprar-lo de nou. No s'ha finalitzat. Ja hi ha una previsió de comprar-lo de nou, lligat, però lamentablement té els seus tràmits i no podíem deixar de prestar el servei perquè s'estava acumulant en un moment que entra en classe. A l'altre, el que em demanes de l'habitacional, quina és la pregunta concreta, en aquest cas? No, era una pregunta, eh? La pregunta ja me la respost de l'altre decret i en aquest cas era senzillament una felicitació perquè s'havia respost de forma ràpida i eficient i fent que aquesta família no quedés ni una nit desatesa, i sembla que és una que s'ha resolt o que es resoldrà en breu aquesta situació d'emergència i era felicitar l'agilitat. S'ha de dir que en aquest cas doncs, s'està fent un seguiment des de Serveis Socials i també des de l'Ajuntament de Banyoles i, per tant, doncs, també ha sigut una actuació coordinada tant entre Serveis Socials i l'Ajuntament de Banyoles i nosaltres, d'acord? Per tant, penso que la felicitació és de justícia doncs, passar-ho una mica, en aquest cas, com a administració pública, que hem estat capaços de ser ràpids i d'estar al costat de la gent. D'acord? Passaríem, doncs, al punt número 5, que seria donar compte de l'informe de morositat en relació a la llei sobre mesures de lluita contra la morositat en les operacions comercials del segon trimestre 2021. Josep Teixidor, sisplau. Sí, bona tarda. En aquest cas, tal com és habitual cada trimestre, per part del Servei de Tresoreria s'han emès els informes corresponents a la morositat i el càlcul del període mitjà de pagament. En tots dos casos el Consell està dins dels límits que marca la normativa. En aquest cas, el període mitjà de pagament efectuant els càlculs d'acord amb la normativa de morositat ens hem situat en 58,22 dies i en relació al càlcul de període mitjà de pagament el resultat és de 17,65 dies. Per tant, que el màxim seria 60 per una banda i 30 per l'altra. D'acord, doncs el ple, si no hi ha consideracions a fer, es donaria per assabentat i passaríem doncs, al punt número 6, que seria donar compte de l'estat d'execució pressupostària del segon trimestre de 2021. Sí, també en la mateixa línia de cada trimestre s'han elaborat, en aquest cas, per part del Servei d'Intervenció, la informació trimestral s'ha remès al Ministeri a través de la plataforma habilitada, Autoritza, i tot i que aquest exercici, les regles fiscals estan en situació de suspensió, no cal donar compliment als objectius d'estabilitat pressupostària i regla de despesa, dels números que reflecteixen els comptes tancats el 30 de juny, de segon trimestre, es complirien tant l'objectiu d'estabilitat pressupostària com regla de despesa. Això és el que s'informa en aquest ple. Doncs donaríem el ple per assabentat, si no hi ha cap intervenció a fer, i passaríem al punt número 7, proposta d'acord d'una operació de tresoreria amb l'entitat financera BBVA. Sí, en aquest cas, també com és habitual, un cop vençut el termini màxim de la vigent operació de tresoreria, de la pòlissa de crèdit que teníem, en aquest cas, amb l'entitat CaixaBank, i cobert el seu import, s'ha tramitat una nova operació, s'han demanat diferents ofertes a diferents entitats financeres i en aquest cas la que es considera que és més avantatjosa financerament pels interessos del Consell és la que ha plantejat l'entitat Banco Bilbao Vizcaya Argentaria. I, per tant, previ dictamen de la comissió informativa, el que se submet a votació d'aquest ple seria el següent. Primer, concertar amb l'entitat financera Banco Bilbao Vizcaya Argentaria una operació de tresoreria pel termini d'un any amb les següents condicions. Import, 2 milions d'euros. Interès, tipus fix,
del 0%. Comissió d'obertura 0%, comissió d'estudi 0%, comissió de no disponibilitat 0,08%, durada 12 mesos i intervenció, si s'escau, per part del secretari i secretària del Consell. Segon, facultar el president per la seva signatura. I tercer, donar compte a la Direcció General de Política Financera de la Generalitat. Molt bé. Per part dels grups, per part de Sumem? Sí, nosaltres voldríem avançar el nostre vot, que es farà en contra d'aquesta operació de crèdit. En primer lloc, perquè creiem que com a Consell Comarcal, com a entitat pública, hauríem d'intentar treballar amb aquelles entitats que tingui una pràctica ètica responsable i, sobretot, molt més respectuosa amb la nostra ciutadania, i en aquest cas no és el cas d'aquesta entitat del BBVA. Portarem a votació una moció a proposta del Consell de la Gent Gran del Pla de l'Estany per demanar una praxis més respectuosa per part de les caixes i bancs amb aquests sectors de població. Ens sembla contradictori que votem a favor o que plantegem aquesta moció, que donem veu i recolzament al Consell de la Gent Gran amb aquesta moció i que després aprovem una operació de crèdit amb una entitat a les nostres ulls tan nociva com és el BBVA. Per aquests motius, des del grup de Sumem Cup Amunt votarem en contra. Per part de Junts? Votem a favor. I per part d'Esquerra Independents? Votem a favor. Bé, doncs, la proposta s'aprova per majoria absoluta. Passaríem, doncs, al punt número 8, que seria la proposta de modificació de l'annex del conveni de delegació en matèria de jardineria subscrit amb l'Ajuntament de Porqueres. Si el tens, Maria. Sí, sí. Bé, el 30 de gener de l'any 2018, l'Ajuntament de Porqueres va delegar les competències en matèria de parcs i jardins del seu municipi per realitzar treballs, diferents treballs. Aquest és l'Ajuntament de Porqueres, el Consell Comarcal, van subscriure el corresponent conveni i en aquests moments el que es proposa és modificar l'annex del conveni de delegació de la prestació del servei de jardineria i manteniment de zones verdes, neteja de vials públics amb la incorporació dels treballs de desbrossament, tala i poda del rat i arbustives relatius al manteniment de les franges perimetrals de prevenció d'incendis forestals d'acord amb el text que es transcriu. Seguidament, en la proposta es descriuen els manteniments, es descriu tot allò que es prestarà a partir d'aquest moment. L'import de la prestació ascendeix a 121.336 euros, els quals no s'apliquen. Els compareixents, bé, i si s'acorda també aprovar aquesta modificació i facultar el president per signar tots els documents necessaris per fer efectius els anteriors acords, donar compte al servei especialitzat del centre Puig i publicar aquesta addenda de modificació al Butlletí Oficial de la província i al Diari Oficial de la Generalitat, al Portal de Transparència i també en el registre de convenis de col·laboració i cooperació de la Generalitat de Catalunya i notificar aquest acord a l'Ajuntament de Porqueres. No obstant, el ple decidirà. Aquí, bàsicament, és perquè s'afegeix en el conveni de delegació de la jardineria el fet de poder fer les franges de protecció antiincendis. Bàsicament és això. Per part dels grups, no? Perdó, Sumem? Votarem a favor. Per part de Junts? I també votem a favor. I per part d'Esquerra Independent? A favor. Bé, doncs, la proposta s'aprova per unanimitat. I passaríem ara, doncs, al punt número 9, que és la proposta de sol·licitud de pròrroga 2022 del conveni Serveis de Centre Ocupacional i Servei Ocupacional d'Inserció, el CO i el SOI, amb el Departament de Drets Socials. Bé. L'acord que té una introducció molt llarga i ve d'antecedents que es va emetre
que es preveuen a l'any 2019, el que proposa és aprovar la sol·licitud de pròrroga per l'any 2022 del conveni de col·laboració interadministrativa per la prestació del servei de centre ocupacional i centre ocupacional d'inserció per a persones amb discapacitat intel·lectual a Banyoles, subscrit del seu dia amb el Departament de Drets Socials i aquest Consell, d'acord amb la previsió de places que es relacionen en el quadre que s'incorpora a la proposta, val? Amb una capacitat registral de 42 persones dintre del que és el centre ocupacional, de 21 respecte al servei d'ocupació i inserció. Bé, com hem aprovat aquest acord, se notificaria a l'acord al Departament de Drets Socials de la Generalitat de Catalunya mitjançant els serveis territorials de Girona, servei de suport a la protecció social. Donar-ne compte també al centre especialitzat, centre Puig, i a la intervenció de fons, no obstant el ple de Cindà. Molt bé. Per part dels grups, per part de Sumem? I votarem favorablement. Entenem que s'han demanat més coses, que no és una acceptar el que ja tenim, però ens sembla bé el treball que s'està fent. Per part de Junts? Votem a favor. I per part d'Esquerra Independents? Votem a favor. Bé, doncs la proposta s'aprova per unanimitat. I ara passaríem al punt número 10, que seria la proposta de sol·licitud del conveni per al 2022 per a la prestació dels serveis de centres de desenvolupament infantil i atenció precoç, el CDIA, a Banyoles. Bé, el 8 de gener de l'any 2019 es va signar un conveni de col·laboració interadministrativa entre el Departament de Treball, Serveis Socials i Famílies, de la Generalitat de Catalunya i el conseller d'aquest Consell per prestar el servei de centre de desenvolupament infantil i atenció precoç a Banyoles. D'acord amb l'informe proposta de 7 de juny, a més, la coordinadora de serveis i programes d'atenció a la infància i famílies dona, és voluntat d'aquest Consell Comarcal prorrogar l'agència de l'esmentat conveni per l'any 2022. Es proposa al ple aprovar la sol·licitud de pròrroga per l'any 22 del conveni de col·laboració interadministrativa al Consell referit i autoritzar el president del Consell Comarcal a signar la pròrroga esmentada. Segon, notificar aquest acord al Departament de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya i els serveis territorials de Girona. No obstant, el ple de Cindà. Per part dels grups, per part de Sumem? A part de Sumem, igual que hem fet en el punt anterior, i hem parlat amb les responsables d'aquí. No, n'estalla una mica, no et sentim bé. Insistien en que aquest conveni... No, no ho lamento. No, però... digues sí o no. No podrem recollir la intervenció, donat que no s'ha entès. No se l'entén. I t'has congelat. Queda't tieso. S'ha congelat. Intentem veure si com era la connexió. Sembla que no s'ha entès la nostra intervenció. Ai, però heu de fer-ho sense càmera. Tampoc. Per part de Junts? Votem a favor. I per part d'Esquerra Independents? Votem a favor. No, doncs no es podrà recollir el vot del grup de SOM. Aquí la proposta quedarà aprovada per majoria absoluta amb 18 vots a favor. D'acord. I ara passaríem al punt número 11, que seria les propostes amb caràcter d'urgència. Per tant, primer haurem de votar l'urgència i després votar la proposta pròpiament dita. Si no ho dic malament, Maria, hem de votar per separat, l'urgència. Per tant, votem l'urgència primer de la proposta 11.1, que és la proposta de pròrroga del conveni per l'assistència tècnica
a l'àrea d'urbanisme de l'Ajuntament de Banyoles, entre el Consell Comarcal i l'Ajuntament de Banyoles. I bàsicament és aquest conveni que tenim, en el qual tenim un delineant treballant a l'Ajuntament de Banyoles, i per tant, com que durant aquests dies han acabat de formalitzar la petició per allargar d'aquí la urgència. Per tant, si per part dels grups ja estem a favor de l'urgència, per part de... no sé si hi és, per part de Sumem crec que no hi és ara, que s'ha hagut de desconnectar. Per tant, per part de Junts... Aprovem l'urgència. I per part d'Esquerra Independents? A favor. A favor de l'urgència. Per tant, Maria, si us plau, si podem llegir la proposta. Sí. L'Ajuntament de Banyoles ha sol·licitat subscriure amb el Consell Comarcal un conveni de col·laboració per la prestació per part d'aquesta corporació dels serveis tècnics de delineació, desenvolupament gràfic de projectes i tècnic, transcripció i traçat de plànols i altres relacionades, atès que de forma temporal no posseix els mitjans tècnics idonis per exercir les esmentades tasques. Ja en el ple de 24 de març es va votar l'acord de ratificar un decret de presidència anterior pel qual s'acordava l'acord d'aprovar aquest conveni de col·laboració. Per tot l'exposat, d'acord amb l'article 28A del decret 4/2003 del que proposa la Llei d'Organització Comarcal de Catalunya, aquesta tasca és una tasca que pot prestar el Consell Comarcal i es proposa prorrogar el conveni de col·laboració entre el Consell Comarcal del Pla de l'Estany i l'Ajuntament de Banyoles per prestar l'assistència tècnica a l'àrea d'urbanisme a les tasques que s'han dit en l'expositiu. Aquesta col·laboració és amb efectes 1 de juliol a 31 de desembre de 2021. Segon, mantenir els pactes previstos en el conveni signat, aprovar l'aportació econòmica que s'estableix en el pacte primer, seran per aquest període, juliol-desembre, per un import total de 5.862,42 euros, que satisfarà l'Ajuntament de Banyoles una vegada finalitzada l'assistència prèvia presentació del Consell de la liquidació efectiva de la quota corresponent. Tercer punt de l'acord, notificar l'acord de pròrroga a l'Ajuntament de Banyoles, publicar la pròrroga del conveni al portal de transparència d'acord que disposa l'article 8 de la llei 19/2014 de transparència i accés a la informació pública i bon govern i també el bitllet oficial de la província. I en cinquè lloc, remetre la pròrroga del conveni al registre de convenis de col·laboració de la Generalitat de Catalunya, no obstant el ple de seguida. Per part dels grups, sumem... mira, ara se'n connecten. Ara? Sí. Bé, ara no hem pogut llegir la proposta. Per part de Junts? Votem a favor. I per part d'Esquerra Independents? A favor. Pels companys de Sumem, ara hem votat l'urgència del conveni amb l'Ajuntament de Banyoles per tal de fer doncs, aquest reforç en l'àrea d'urbanisme. I bé, hem votat l'urgència i hem votat doncs, continuar amb la pròrroga d'aquest conveni per tal de continuar fent doncs, aquest suport a l'àrea d'urbanisme. Sí, disculpeu els problemes de connexió. Nosaltres també votaríem favorablement tant a l'urgència com en aquest punt. D'acord. Bé, doncs s'aprova aquest punt per unanimitat. Perfecte. I passaríem doncs, ja a l'últim punt, que seria la moció. Per tant, primer hem de votar l'urgència de la moció, presentada doncs, per garantir el compliment del dret universal als serveis bancaris en consideració a les capacitats i necessitats de la clientela, que era una petició també del Consell Consultiu de la Gent Gran. Per tant, procedim a votar l'urgència per part de Sumem. A favor de l'urgència. Per part de Junts. A favor de l'urgència. I per part d'Esquerra Independent. A favor de l'urgència. Introdueix la moció. Correcte. I ara ja procediríem doncs, a la lectura de la moció pròpiament dita. La llegeixo jo? Sí, Maria, o si vols... Sí, sí, sí. Bé, doncs, atès que en data 17 de juny de 2021 es va presentar i aprovar per l'Assemblea General del Consell Consultiu de la Gent Gran del Pla de l'Estany
la carta d'anunci i peticions de millora del servei bancari, atès que totes les persones tenen dret a disposar dels serveis bancaris per cobrar, pagar rebuts, disposar d'efectiu, operacions que són indispensables per poder viure plenament en la nostra societat, tal com reconeix la legislació vigent des de la directiva 2014-92 de la Unió Europea fins a les seves transposicions en el Real Decret Llei 19-2017 sobre comptes de pagaments bàsics i el Real Decret 164-2019 sobre el règim gratuït de comptes bàsics de persones vulnerables amb risc d'exclusió financera. Aquest dret universal, regulat legalment davant d'una situació de vulnerabilitat econòmica, no està garantit quan les persones no tenen facilitat davant de la implementació de la digitalització en els fixers automàtics i en les gestions telemàtiques. No hi ha cap dubte que la digitalització i la gestió telemàtica és positiva i que facilita la gestió a clients i clientes, tot i que, perquè sigui un servei a l'abast de tothom, les persones han de poder decidir de quina manera volen ser atesos, considerant que hi ha algunes persones grans i també d'altres de més joves, els quals s'està abandonant perquè no tenen les habilitats necessàries per fer aquestes transaccions de forma autònoma. També cal pensar en el col·lectiu de nous i noves ciutadanes que van arribant a la nostra comarca amb la primera generació de les persones migrades i que no van tenir en el seu moment uns processos d'acollida normalitzats com el que es porten a terme actualment al nostre país i encara tenen algunes dificultats lingüístiques que fan que l'atenció rebuda sigui incomprensible. Més enllà del nefast tracte a les persones que no tenen aquesta capacitat digital, els bancs tampoc tenen en compte les necessitats de la clientela en general, i és general veure com actuen imposant garis i formes d'atenció, limitant l'atenció personalitzada, carregant comissions per disposar d'efectiu per finestreta. Tot un seguit d'imposicions que deixen impotents els clients i clientes que veuen com el servei es va despersonalitzant i deshumanitzant. Atès que el sector financer pot tenir aquests comportaments perquè la competència disminueix, no necessita els estalvis dels impostors, de l'impositor, en disposar de suficient i moderat i no rep cap supervisió en aquest aspecte del Banc d'Espanya, atès que tots aquests comportaments incideixen en mantenir el desprestigi social del sector financer, originat a partir del rescat públic de part de la banca, dels enganys en productes comercialitzats i que ha continuat amb les reduccions de costos que s'han fet a costa del servei, reducció d'oficines, acotació dels horaris d'atenció, deshumanització de les relacions amb els clients i clientes, menysteniment del seu capital més important que no és altre que la confiança dels seus impositors i impositores. Atès que una part dels recursos invertits en les seves grans campanyes publicitàries, que per si soles no aconseguiran canviar la percepció negativa que té la ciutadania del seu comportament prepotent, abusiu i poc considerat, podrien dirigir-se a tarifar socialment el cobrament de comissions, en funció de les característiques i capacitat econòmica de les persones, qüestió que els seria fàcil d'implementar amb les eines que els dona la digitalització. Atès que si la iniciativa privada no satisfà aquest dret universal als serveis bancaris amb l'atenció que les persones necessiten, sigui quina sigui la seva capacitat, els poders públics l'han de regular legalment i fins i tot oferir aquests serveis mitjançant una banca pública. És per això que els grups comarcals d'Esquerra Independents, Junts per Catalunya i Sumem en Noves Munt, proposen al ple del Consell Comarcal l'adopció dels següents acords. Primer, instar les entitats bancàries de la comarca per al deteriorament de l'atenció als clients, facilitant una atenció presencial personalitzada durant tot l'horari i en totes les oficines obertes a la comarca a les persones que necessiten, i facilitar una atenció més comprensible a la nova ciutadania. Segon, mostrar la preocupació per l'eliminació de sucursals quan aquesta deixi sense servei a les persones que, per la seva llunyania, tinguin dificultats de desplaçament a les noves oficines. Tercer, exhortar a les entitats bancàries a no cobrar comissions per serveis personalitzats, per exemple, a disposar d'efectiu, quan no es tenen les habilitats per fer-los en els caixers automàtics i que apliquin una tarifació social a l'aplicació de comissions en funció de les característiques dels clients. Quart, reclamar la fi de la deshumanització de l'atenció al públic a les oficines bancàries. Cinquè, instar les entitats financeres a que publiquin i facilitin l'obertura dels comptes de pagament bàsics, incloent els gratuïts per les persones vulnerables amb risc d'exclusió financera. Setè, fer arribar aquests acords al Parlament de Catalunya, als grups parlamentaris, al Congrés dels Diputats, al Banc d'Espanya i a l'Associació Espanyola de Banca, també a la Generalitat de Catalunya i al Govern d'Espanya, en obstant el ple decidirà. Per part dels grups, per part de Sumem? Per part de Sumem hi votarem a favor, així ho hem presentat o així ho hem convingut els tres grups presents en aquest ple, tot i que ens reafirmem a les paraules que hem dit al principi. Ens sembla correcte votar-hi favorablement, ja que és una iniciativa que surt del Consell de la Gent Gran,
que és una demanda que es fa específica en el ple i, per tant, creiem que el que és el que pertoca a les representants públiques i als càrrecs electes aquí presents, doncs, a recollir aquesta voluntat popular, però sí que emplacem el Consell a mirar d'evitar de treballar amb aquestes entitats que ara li estem demanant que canviï la seva praxis. Per part de Junts? Bé, Junts també votem a favor, naturalment. Sí que, simplement comentar, estem davant d'un canvi del paradigma bancari, vull dir, la relació entitat-client canvia, vull dir, abans la gent solia anar amb la llibreta a posar-la a corrent a l'entitat bancària i ara algun hi va i surt amb una tele, que no necessita. És veritat que tot això està canviant, sobretot a la relació de les entitats financeres amb el consumidor. No estem parlant de grans empreses o de tot el sector empresarial o inclús institucional, que seria la part que ens ha ocupat amb l'aprovació de la pòlissa. Evidentment, com a institució hem de vetllar per poder tenir productes financers el més econòmics o avantatjosos possibles, vull dir, com ja s'ha dit, s'ha contractat una pòlissa a interès zero i cost zero pràcticament. Però sí que és veritat que la relació de les entitats bancàries amb el consumidor, amb el client de peu, amb les persones, diguéssim, que estan fora del món empresarial, doncs ha canviat. I això, ens agradi o no, ha canviat a pitjor pel client. No sé si es podrà revertir la solució, perquè tots som conscients que abans teníem no una oficina a cada cantonada, però quasi, i ara han quedat pràcticament 3-4 entitats. Malauradament és una realitat que hem de veure com evolucionarà, però sí que és veritat que l'atenció al client deixa molt que desitjar i per això, naturalment, donem suport a la moció. Molt bé. I per part d'Esquerra Independents? Amb totes les contradiccions que hi ha, votarem a favor. Doncs la moció s'aprova per unanimitat. I passaríem, doncs, al punt número 13, de precs i preguntes. No sé si hi ha alguna cosa per part dels grups. Sí, per part de Sumem voldríem fer algunes preguntes i un parell de precs amb el seu, si se'ns permet. La primera consideració que ens agradaria fer és un prec a tots els ajuntaments de la comarca, emplaçar-los a que pengin la bandera d'arc-iris que defensa els drets de la LGTBI i, en definitiva, el que defensa és el dret de les persones a estimar com vulguin i a tenir la vida que vulguin. Suposo que vostès estaran assabentades de que recentment s'han arrencat, s'han cremat unes banderes arc-iris que havien penjat en el Puig d'en Colomer des del SAI d'aquest mateix Consell Comarcal. Recentment, ahir mateix, la coordinadora antifeixista de la comarca les va tornar a penjar. Sembla que el SAI, que avui també ho ha anunciat per xarxes socials, no està d'acord amb aquesta acció. De fet, nosaltres només recollim el prec popular d'aquesta coordinadora. Però sí que ens sembla que davant d'atacs homòfobs com aquest, perquè això no és una guerra de banderes, una guerra de banderes és un concepte molt diferent, davant d'aquests atacs homòfobs no podem fer la vista a un altre costat i no podem fer veure que no passa res. Es comença així i s'acaba lamentant casos més greus. Per tant, els emplacem al prec molt cordial de que tots els ajuntaments, com feia en els actes que celebrava l'Ajuntament de Fontcoberta aquest cap de setmana passat, situïn aquesta bandera arc-iris per mostrar aquesta solidaritat i aquest embat contra el feixisme i aquesta defensa dels drets individuals de totes les persones. Un segon prec era per la mobilitat. Un prec a que totes les responsables puguin treballar per intentar que tinguem una mobilitat molt més sostenible i alhora molt més segura. Per donar recolzament a aquest prec, l'Ajuntament de Cornellà de Terri que demanava que d'una vegada per totes les responsables poguessin en funcionament el semàfor de peatons que han situat davant de la fàbrica de xocolata Torres. És una vergonya. I vostès estaran d'acord amb nosaltres que és vergonyant que creem, invertim tota la calarada que hem fet en una via verda i que hi hagi un lloc on els ciclistes hagin de saltar de la vorera, mirar que no els atropelli un camió i saltar per davant d'una parada d'autobús.
Això se soluciona senzillament amb aquest semàfor que està col·locat. I també el prec de recolzar aquelles veïnes que han penjat una pancarta demanant un carril bici més segur des de Serinyà fins a la ciutat de Banyoles. Amb aquestes recents obres que s'estan fent d'ampliació de la C66, que vetllaran perquè hi hagi més seguretat per les conductores, doncs també això. Emplaçar totes les responsables, que el prec és només senzill i clar, que tothom assumeixi les seves responsabilitats i la seva parcel·la pugui afrontar això. I amb petites accions, com són aquestes dues, o com són la circulació de la carretera de circumvolació de l'Estany, que depèn de la gestió de l'Ajuntament de Porqués i l'Ajuntament de Banyoles, i de trobar aquest emplaçament. Lligat amb això, també un prec perquè es reconsideri la posició que l'Ajuntament de Porqueres i l'Ajuntament de Banyoles ha tingut sobre el pàrquing d'autocaravanes que recentment han decidit col·locar en una part de l'Estany. El prec és perquè facin aquest pàrquing tan ràpidament com sigui possible, però també en alguna altra zona de l'Estany. Potser no és el millor emplaçament, però bé. I que se'n facin més, com els dèiem en el ple anterior del Consell Comarcal, que es facin més pàrquings d'autocaravanes a diferents punts de la comarca. Creiem que petits pàrquings d'autocaravanes serà la manera de tenir no una alta concentració de visitants amb aquest tipus de vehicles, sinó distribuïts per diferents punts de la comarca. Això també distribuirà la riquesa, si el que volem és un turisme que sigui repartit i sigui beneficiós per tota la comarca, i també és la manera que aquestes persones que ens visiten rebin certa informació en aquests pàrquings d'autocaravanes de com ens podem relacionar amb la comarca, de que estem visitant una comarca que té un paratge natural que un dia esperem que sigui parc natural com és l'Estany, etc etc. I després, dues preguntes molt ràpides per no fer-nos més pesades. Consultant els pressupostos del 2021, veiem que el centre del Puig té 119 treballadores i 66 places són vacants, són d'interinatge. Que els serveis socials de la comarca tenen 31 treballadores i 17 vacants, perquè són 17 interines. La resta del Consell Comarcal té 44 treballadores en 21 places que no són definitives i que són d'interinatge. Teòricament, hi hauria d'haver el 8% de vacants només, segons la nova llei pendent d'aprovar recent o les properes setmanes. Està clar que caldrà fer un pla d'estabilització amb certa premura i els voldríem preguntar a les responsables polítiques quina previsió tenen dissenyada per fer-lo, quins seran els passos per tal d'estabilitzar una plantilla que els números ens marquen que és molt precaritzada i quines informacions estan donant a les treballadores que veuen que el seu lloc de treball s'haurà d'estabilitzar i com es farà aquest procés. I una segona pregunta, assabentats per diferents canals que no són els oficials, i deixi'ns que els hi fem l'apunt que ens hagués agradat que hi hagués una comunicació oficial, de que el càrrec de gerent del centre del Puig està vacant, que la persona que l'ocupava fins al moment doncs, ha renunciat o ha dimitit, posem-hi l'etiqueta que més s'adecui, preguntar també doncs, a les responsables polítiques quin és el pla de treball per a resoldre, per a cobrir aquesta plaça i a premiar-los a fer-ho ràpidament, perquè entenem que ja fa més d'un mes que aquest càrrec està vacant i que necessita una direcció i que necessita una persona doncs, que la pugui gestionar i que pugui fer el seu pla de treball. Moltes gràcies. Molt bé. En primer lloc, doncs, comencem per darrere, amb el tema del Puig. Referent a això, doncs, no ha sigut una dimissió, una sessió, és una excedència. Per tant, la directora té les portes obertes per tornar i així li hem manifestat. I llavors aquí estem treballant doncs, a veure quin és el perfil més adient per poder cobrir aquesta baixa i a veure quina és la millor opció. El Puig també doncs, té una sèrie de particularitats en el sentit que funciona com una administració. Hi ha una part també que des dels ajuntaments moltes vegades es demana que funcioni com una empresa, d'acord? I per tant també doncs, és un perfil molt concret pel que creiem que pot funcionar, no? Per tant, en aquest sentit s'està començant a buscar. Llavors, referent a tot el tema d'estabilització de les places de treball, bé, jo els instal·lo, si volen venir un dia doncs, aquí i parlar-ne, perquè és un tema molt llarg, és a dir, i aquí doncs,
el conseller l'Àlex Serés també ho ha estat treballant, però en diverses àrees, és a dir, des de serveis socials, on ja s'ha començat tot el procés d'estabilització de personal, i després també amb la resta de personal també s'està començant a estudiar, no? A estudiar i aplicar. Per tant, jo penso que és una cosa que prou llarga i extensa com perquè, si volen, doncs, instal·lar-nos uns dies a treballar-ho, però bé, en qualsevol cas, doncs, la informació sempre és transparent i, per tant, si volen venir, i se'ls informarà. Vull dir, més que res, per no entrar en detall de totes les àrees i de més, ja que és una situació, malauradament, amb moltes administracions. En aquest cas, el Consell és una administració que també s'ha fet gran i, per tant, doncs, aquests interinatges també han sigut, bé, també hi són. Vull dir, penso que seria absurd negar que hi ha aquests interinatges, perquè realment hi són, i, per tant, el que hem de fer és anar-los atraient i anar-los consolidant. També en la fórmula que anem consolidant serveis, perquè també recordem que hi ha una sèrie de serveis que són pels ajuntaments i que no són competència directa del Consell, no? Per tant, tot aquest equilibri és el que es va treballar. I referent als precs, sobretot amb el tema de mobilitat, doncs ens consta que ja els ajuntaments ho estan treballant i celebro que aquesta via verda que no servia per ajudar la mobilitat de Cornellà amb Porqueres i Banyoles, doncs aquest semàfor avui serveixi i, per tant, doncs, aprofitar aquesta via verda, doncs, per fer aquestes connexions i, per tant, instar a seguir treballant per fer-ho i per fer-ho possible. I, finalment, doncs, també amb el tema del pàrquing d'autocaravanes, hi ha diverses opcions de comarca que s'estan treballant, algunes des dels ajuntaments, algunes des de Consell. Consell, bàsicament, és una petició d'un ajuntament i, en tot cas, penso que tot això s'ha d'anar informant a mesura que es vagi tinguent treballat. Sí, he detectat certa ironia amb el tema de la Via Verda. Entenem que la Via Verda serveix com a emplaçament turístic. Seguirem demanant que hi hagi una comunicació que sigui per a aquelles persones que es desplacen a treballar i que no sigui de terra, sinó que sigui d'un altre paviment, que no s'hi entolli l'aigua, etcètera, etcètera. Sí, correcte, eh? Però sí que és el que hem dit sempre, que és un primer pas, que aquesta Via Verda és anar plantant. Per tant, sí, la ironia certament hi era, però precisament per això, perquè precisament aquest semàfor estem veient que realment, doncs, fa les dues funcions, no? O farà les dues funcions i que realment podrà ser una connexió, sobretot, doncs, la part sud de Banyoles, amb Porqueres i Cornellà, aquesta connexió segura ciclable. I per part de Junts? Entenc que res, Xavi, no s'ha sentit. Tenia el micro apagat. No, res a dir, cap prec ni cap pregunta. D'acord. I per part d'Esquerra Independents? Tot és ok. Tot... Molt bé. No hi ha cap prec ni cap pregunta. Doncs, sense més punts a tractar... Ah, Àlex, demanes la paraula, si no ho dic malament. Sí, simplement volia informar al senyor Casadevall que en aquests moments hi ha en marxa el procés d'estabilització de 20 places, bueno, de fet, 20, i un procés de consolidació d'un altre. O sigui, que hi ha 21 d'aquestes places de les que ell ha parlat que ja ens hi hem posat i ho estem fent. Pesar de tot, encantat de que el senyor Casadevall pugui venir i comentar-ho amb ell i comentar-ho sobretot amb els responsables del procés. Fantàstic, moltes gràcies per la informació. Vindrem per poder-ho concretar perquè entenem que és una inquietud que també tenen les treballadores. Molt bé, doncs sense més punts a tractar, donaríem per acabat aquest ple extraordinari, faltant 10 minuts per les 8, i bé, desitjar-vos a tots, doncs, un molt bon estiu i a la tornada esperem poder obrir, doncs, els sobres d'escombraries ben aviat de les empreses licitadores i poder fer, doncs, aquesta nova contractació. Però en qualsevol cas, molt bon estiu a tots. Moltes gràcies. Igualment, bon estiu. Bon estiu. Bon estiu. Bon estiu. Salut. Adéu. Passeu-ho bé.